Endavant. Clava. Badalona clava. Junts clava. Atenció, prova. Atenció, prova, vinga. Clava, Palamós, clava, Junts, tapat. Més. Atenció, una mica més. Una mica més, atenció. Una mica més, atenció. Clava aquí, atenció. Aguantant tots. Aquí grave, Atenció, un pèl de proa. Cuida't aquí, clava, atenció, clava. Aguantant tots. intentar justificar, sí, pero no es importante. Crec que anem a les 3 a mano. Per mirar el vídeo. Mira, miren aquí. Per mirar els fallos. Per mirar els fallos. Potser està remant ara el mano, no? Crec que potser està remant ara el mano, no sé. Per informació, comuniquem de la final veterà masculí sortirà Santa Cristina pel carrer 1, Mataró pel carrer 2 i Flix pel carrer 3. La final de juvenil masculí sortirà Flix pel carrer 1, Gran Badalona pel carrer 2, Cambrils pel carrer 3 i Natació pel carrer 4. Final B absolut femení, Palamós pel carrer 2 i Bétula pel carrer 3. Final A absolut femení, Natació pel carrer 1, Gran Badalona carrer 2, Cambrils carrer 3. Final A veterà femení, Santa Cristina pel carrer 1, Cambrils carrer 2 i Cagrossos pel carrer 3. Corti, ¿dónde vas? Ah, no, él no. Ah, son paraigües. La Marta, l'has deixat? Ai, la Rahama. Ah, sí? Jo ara estic a cap a Batec. Estic més a prop de... Cap vegada de gravadilles? Ah, aquesta sí. Perquè soc l'única que ha tingut nassos a ficar-se a gravar. Jo vull un gelat de xocolata. Vigila que hi ha la càmera que està gravant. Avui també es nota que... Hi ha un ferro per dir aquí com una caleta. Són quatre bolles d'aquestes. Ja no plou? Remando, no me hables. Però ara una mica, hi ha una formita a casa. O amb basquet. Estan escalfant. Vale. No, sí, una tía que está ahí. A ver, chico.
altres nois, saps? Què és? De què vas? Yo no me puedo olvidar a la Sí, sí. Aquí ja hem triat massa. Aquí s'han adormit una mica. I ara què anem? Han d'apretar. Això perquè no té punt, perquè si no aquella... Ara la següent està... Va. Apreta. Apreta. Vinga, va.